creu del sofriment, la creu de la incomprensió i de les crítiques, la creu del fracàs i del dolor. Jesús cau per primera vegada. Quin misteri, Senyor, de veure-us participar a la nostra feblesa, fracàs, la falta, feita referència al meu pare, una alegria. Déu que per vostra passió sagrada, I això et troba la seva mare. Us adorem, Senyor, i us beneïm perquè amb la vostra santa creu veu una vida. Pare nostre que esteu en el cel, santificat el vostre nom, sigueu vosaltres el vostre regne. Perdoneu les nostres ofenses. Peus cai beneïm per vostra passió sagrada, Déu escriu dret amb ratlles tortes, caure i recaure, aixecar-se i tornar a caminar, sense desesperar-se mai. És la nostra condició de pecador. de fallir cau novament, cau Jesús cada vegada, que jo trenco humanament. Per vostra passió sagrada, adorable Redentor. Perquè en la vostra santa creu i va morir pobre, no sols despullat dels seus vestits, sinó també del portal i dins l'amic l'alegria. Un dia, sol de rumor, guardeu les nostres saluts per nosaltres. Tots ens hi veiem retratats en el camí de la creu, perquè la vida està feta de creu, de glòria, de resurrecció. Després d'un fracàs, després d'un èxit, jo no ho sé, tots aquestes imatges, ja us ho he dit allà dalt, és que no m'he pogut aguantar. Però a mi particularment la camarada és aquesta. Per la seva senzillesa, no hi ha res.
una pedra rodona del sepulcre. Amb les pregàries, el Pare Nostre, tot això, hi afegiu masses coses. Feu com la meva àvia, com pobra dona resava amb el rosari, aquell temps a casa, com nosaltres érem petits, pregueu per nosaltres segadors. Clar, era de pagès, esclar, i pobre... No canviem les paraules.
Cristo, il corpo di Cristo, il corpo di Cristo, il corpo di Cristo, il corpo. No sabía de dónde venía. No, sí, yo està apuntat, si no, diu despertit. Sí, quan anava pas apuntat i eren tots ben apuntats. Ara, s'ha vist poc mai, sí? No l'he vist mai, Però ningú es mor, I sempre bé, està allà per Jo la conec, però no m'hi he fixat. no sé si havies Fem un moment de silenci, que cadascú expressi la seva intenció, les seves peticions, les seves pregàries, que tots tenim un munt de coses per oferir i per demanar a la Mare de Déu que els accepti, i després allà els encendrem, i ja dic, i no solament pensem en nosaltres, sinó pensem doncs, en tanta gent al món que necessita un cot de mà, que necessita una pregària, que necessita menjar, pau. Sortir bé, que després ja ens ho ensenyaràs. perquè vegi la Mare de Déu. Jo el meto aquí, Ara tu els posa allà darrere. Hem vist també els equipaments. Doncs el cuiteu emportem-nos nosaltres. Emportem-nos. No res. Està cansada, Com que la llum representa... Emportem-nos també nosaltres. Aquesta llum de dies que representa el sol. No ens emportarem per res grat material, però sí, igualment val la pena que ens emportem això. For all those times you stood by me, for all the truth that you made me see, for all the joy you brought to my life, for all the wrong that you made right, for every dream you made come true, for all the love I found in you, I'll be forever thankful, baby. You're the one who held me up, never let me fall. You're the one who saw me through it all. You were my strength.
salle sono-musicale. Voilà, donc nous sommes des groupes qui venons de régions différentes, mais on a la chance, c'est qu'il n'y a que deux langues, le français. Le groupe de Dolor, Catalunya. Alors, Catalogne, la Catalogne d'Espagne, voilà. Hein? Alors, levez la main, là, les Catalogne, voilà, voilà. Après, donc, il y a un petit groupe qui vient... Venir Dolor, provincia de Catalunya, de Girona. Donc, de la région de Gironde, dans une petite ville qui s'appelle Olot, dans un pays de montagne. La montagne. Non, tchèque. On accueille nos amis tchèques, là, les bénévoles. On accueille aussi les deux frères jumeaux. Nada de pegarme un tiro, ni enrearme a maldiciones, ni apedrear con suspiros los vidrios de tus balcones. Que te has casado. Buena suerte. Vive 100 años contenta y que a la hora de tu muerte Dios no te lo tenga en cuenta. Que si al pie de los altares mi nombre se te borró, por la gloria de mi madre que no te guardo rencor. Que tienes niño, Maela, anda como trastornado. Le encuentro cara de pena, sino el que más te ha querido y con eso tengo bastante. Buenas tardes. Y por la noche a estas horas, buenas noches. Oh, vous avez compris? Non. Bon, alors, il y a buenas días, c'est le matin. Morena, la de los rojos claveles, la de la reja florida, la reina de las mujeres. Morena, la del bordado blanco, la de la alegre guitarra.
sang sans coule, c'est pour la rémission de nos péchés. Mais voir Jésus. Alléluia! Es diferente que lo tenga. Va sobrevenir aquí a la regió de Lourdes humedats, a pesar de la pobresa que anava creixent cada dia més. Aquí, poc o molt, encara menjaven alguna cosa, després es va anar apoderant d'aquesta família. És 10 de 10. A pesar de las dificultades de la vida. Jean-Marie, sus primos, algunos grabados nos ayudan a imaginar la acogida de los pobres. Es la de la revolución industrial. La familia se endeuda y termina por no poder pagar las deudas. En 1857. Aquest món, els pobres d'aquest món, per confondre els savis. El pare i la mare de Bernadet, ja ho hem vist a baix, aquesta fotografia és autèntica, i llenya, per vendre-la i poder portar algun diner a casa per poder comprar pa per menjar. El pare i la mare, la Bernadeta, que tenia 14 anys, i aquí feien la vida miserable que els va tocar fer. Déu va escollir, o la Mare de Déu va escollir aquesta petita, aquesta nena, marginats del Lourdes d'aquella època. La Bernadeta, pobra i excloïda de tothom. Fan els batejos aquí a la parròquia de Lourdes, aquí igualment, i continua funcionant. No és pas antiga, el que té valor ens indica també el nostre baptisme, el bany de l'aigua que fem quan ens anem a banyar a la gruta, a les piscines, pensem que el que fem allà, sobretot, és un recordar, els hi dono les gràcies. Bueno, ya tenemos que Amen.
laten wij bidden en vragen om gevoel voor God. Padre mío, Jesús puesto en su corazón. Pidamos tener el sentido de Dios. Für die Zeiten der Prüfung. Redes Maria, ganz an der Not, den Herr ist mit dir. Espíritu Santo. En espagnol, en anglais, en allemand, en néerlandais. Sí, pot venir. Está la señora que la trata. A veces que aquello gráfico. No me agrada. Elle va revenir. Tu vas regarder, elle va revenir. No sé, aquest és maco, què? No, sí, 8. 49 euros. 49. Sí, hombre. 5 euros. 7.000 y pico. Muy caro. Perquè, esclar, perquè no veníeu. Sí, ja m'ho ha ensenyat. Nena, escolta, és de segona mà, Dolores! Guaita per tu, per vosaltres. L'altre? És pia. Sí, però i l'altre? És d'home, Aquel m'agrada. ¿Cuál es? ¿Un jugo de la lámpara? ¿Me has dado cuenta? La
nosaltres per l'any que ve, potser. I tu també. Vamos a l'autobús. Borso. Adéu, bon viatge, Adéu.